A veure si s'escolta bé. Ahí, bé, super. Bueno, doncs bona vesprada a totes i tots, anem a començar ja. Moltes gràcies per vindre avui a la xerrada d'avui i també una vegada més agrair a Carrer Volta perquè ens cedisca aquest espai. Avui tenim a Cristina Galeana Carballo, que va presentar el seu treball Cartografies del conflicte socioambiental a l'Horta de València, algunes qüestions omeses, i ens parlarà sobre el projecte de memòria històrica del franquisme i com això ha afectat els conflictes de l'Horta avui en dia. Solament recordar que aquesta xerrada pertany a un cicle que hem organitzat des de l'Associació per l'Horta, que hem anomenat Temps de revoltes, conflictes i territori a l'Horta de València i que compta amb un total de 5 sessions que aborden diferents temes relacionats amb el conflicte, amb els conflictes i l'Horta, la lluita social i l'Horta. Al llarg de les darreres setmanes va tindre lloc la presentació del llibre La ciudad de la huerta, de Jorge Ramón Ros, la presentació de la tesi doctoral d'Anaís Florín, Ahora o nunca, pràctiques artístiques contextuales en torno a la defensa de l'Horta i su memòria, la presentació del llibre la darrera setmana El triangle de les màquines, obrers i patrons a Vinalesa, de Pau Pérez Duato i Vicent García de Vis, i per últim tancarem el dilluns 16 d'octubre amb la presentació del moviment ciutadà No a la depuradora de Carpesa, sí a l'Horta, per Maite Larena i Josepa Castells. I bé, totes aquestes xerrades han estat gravades, estan transmeses en streaming online i van a quedar enregistrades tant en el YouTube de l'associació com en la pàgina web, per tal que si les voleu recomanar a alguna persona o voleu tornar-les a visionar, estan a la vostra disposició. I bé, vaig a fer una xicoteta presentació de Cristina. Cristina Galeana Carballo és enginyera del medi natural i treballa en l'equip tècnic de la Fundació Assut, que tenim així a Vicent Sales, el seu fundador. Actualment està fent una tesi sobre construccions socials dels valors i les cures al camp, així com estratègies de resistència, adaptació i sostenibilitat camperola. I en concret treballa en 3 espais, en l'Horta de València, en Euskal Herria i en Catalunya. A més, pertany al col·lectiu Arterra sobre art, feminisme i ruralitat. I tot el seu treball està molt relacionat i sempre amb una forta perspectiva de gènere. Això és tot. Ara vos deixo a Cristina que vos conti un poquet més el seu treball i moltes gràcies per vindre, Cristina. Estem molt contentes. I gràcies per vindre també a escoltar. La xerrada és una mica especial perquè de fet no parlaré solament... No sé si se m'escolta, si fica bé. Tinc que no apropar-me de més. No parlaré solament d'un projecte a soles, sinó que el que volia fer també és un anàlisi en totes les projectes que jo crec que han donat forma a la meva visió dels conflictes a l'Horta i els que he treballat dins de la Fundació Assut, ara dins de la universitat, dins de la militància. Aleshores és una mica com un anàlisi un poc híbrid entre tots aquests temes. La xerrada m'agradaria que qualsevol cosa, perquè sí que donaré una visió que és meua i que està molt influenciada per projectes en els que he treballat i en la gent en la que he treballat i en les persones que he conegut, però sí que voldria que si qualsevol cosa vos ressona o vos pareix mal inclús o esteu completament en contra, podem dedicar, en plan, podeu tallar-me en qualsevol moment i podem parlar d'això perquè sí que crec que és per analitzar els conflictes i la temàtica de la que parlarem és important posar en comú diferents visions i que per supost tot el que jo diré ara forma part d'una visió subjectiva completament. I després sí que volia terminar l'últim punt que és aixecar-se en la clivella, en plan, torna que quan parlem dels conflictes ens podem quedar en una sensació que li podem dir ecoansietat, li podem dir frustració, li podem dir tristesa, en plan com volem anomenar-la, però sí que és una sensació que no porta a un lloc millor i sí que m'agradaria que terminaríem, que puguem sentir-nos en plan bé en estar així i en el que estem fent. Com Lorena ja m'ha presentat, no me quedaré molt així, però jo no soc de València, la meva família tampoc és de València, de fet és de molts puestos. Jo crec que la meva visió està molt influenciada
la meva visió està influenciada molt per l'experiència de la meva família, la trajectòria familiar, de persones del camp, en plan, soc neta de, com tot el món, de llauraors i pastors i d'una dona que es va treballar a la ciutat i va eixir per a servir a una casa, tal. I jo crec que aquesta trajectòria sí que fa molta influència en com jo entenc el territori i com jo entenc el poder i els conflictes socioambientals. Per a situar el que he anomenat cartografies, que potser és un nom que a mi personalment sí que m'agrada parlar de cartografies, perquè en un mapa amaga molt més coses del que podem veure a ell. I els projectes dels que volia tractar així, en plan els resultats i l'anàlisi que hem aconseguit, són perquè van ser, que és un cicle de videodocumentals sobre les resistències quotidianes i la repressió patida per persones que no directament van ser represaliades, és a dir, tot el món, familiars, coneguts, persones que treballant al camp van patir qüestions més estructurals de la política d'aquests anys, en plan dictatorial, i després altres projectes que sense aparentment tenir res a veure sí que es van desenvolupar per tractar de creuar totes aquestes qüestions. Dins de la Fundació Sud treballem, jo ara de fet no treballo ahí, però sí que estic molt arrelada encara, de tractar de millorar l'agricultura a l'horta, perquè entenem que l'horta és un espai prioritàriament agrícola i que per a mantenir l'horta n'hi ha que mantenir una vida digna i vivible per als llauraors i les llauraores. Aleshores vam treballar en processos de dinamització que diguem que de fet és un poc fer acompanyaments en llauraors que vulguin adoptar mesures o que vulguin treballar en grup per a traslladar demandes a l'administració local sobretot i que crec que mitjançant aquests projectes i que molts dels meus potser prejudicis sobre l'agricultura o sobre l'activitat camperola es van deconstruir o van canviar o vaig adoptar com visions diferents. Després, ara estic molt ficada en el tema de la dependència fòssil, que és una mica estrany, ficar com memòria en activitat camperola i estudis agraris i tal, però sí que forma part com d'aquesta inquietud per tractar d'aplegar a una viabilitat de l'agricultura, en plan de per què estem així, com hem aplegat a aquest punt, com des del desarrollisme hem arribat així. I amb respecte de conflictes socioambientals, és un terme sota el que cap quasi tot. O sigui, conflictes socioambientals és quasi... Per a mi que jo entenc la societat com a part de la naturalesa i que no es pot escindir de cap manera, socioambiental és qualsevol conflicte pràcticament. Quan parlem de conflictes, en plan, hi ha conflictes per tot arreu perquè vivim una vida de conflictes, no? L'horta en si mateix és resultat de tots els conflictes, de tota l'eclosió i l'esclafit dels conflictes i tota la resolució que es va fer. Jo soc enginyera i per tant la meva visió està supermediada per el que és la tècnica, perquè podem abordar un conflicte dient que és una problemàtica tecnològica i que innovant en tecnologia podem resoldre el conflicte. Però és que torna que la tecnologia no és produïda al buit, no podem fer tecnologia separant-la de la societat que la produeix i que la gasta. Aleshores, com és una qüestió política, els conflictes no es resolen en més tecnologia, més innovació tecnològica o canvi d'insumos, per exemple, sinó que es resoldren en política. I la política reduïda al mínim, perquè soc enginyera, és una qüestió de subversió i d'imposició, bàsicament, per a mi. En imposició estic tractant com de parlar del que està instaurat, del que està institucionalitzat, del que és hegemònic. I en subversió seria com la clivella, la clivella d'on es produeixen al marge les pràctiques subversives contra el que està sent imposat
i un poc on s'estan coent ahí com les pràctiques del futur. Així, clar, he vingut a parlar per l'Horta i no és nou per a ningú tots els conflictes que van passar a l'Horta des de sempre. He tractat així de fer un fil que, com veu, està desordenat perquè no està cronològic, d'alguns conflictes i d'alguns nínxols de conflictes que es van produir dins del territori i que tenen a veure amb molts actors diferents i en moltes qüestions diferents i que parteixen des d'èpoques també molt diferents. I les pràctiques subversives per a confrontar aquests conflictes van ser també molt diferents. Van ser mobilització, van ser manifestació, van ser denúncia o insumissió i per sota baix fer el que siga necessari per a sobreviure o per a mantenir l'agricultura i tots ara mateix podem veure com ha sigut la seva eclosió. Per exemple, mitjans comuns de producció. És un gravat d'un tribunal de les aigües dels conflictes que es van produir, que jo personalment no he tingut temps d'anar a l'arxiu per a veure tots els conflictes de la gent de fa molt de temps, però sí, per exemple, el fundador de la Fundació Sud sí que va dedicar la seva tesi a l'anàlisi d'aquesta edat mitjana i també en Thomas Glick i basat en els béns comuns, i per a mi és un model de resolució dels conflictes que no té res a veure en la manera en què entenem ara potser en altres puestos com es resolen els conflictes, i per això volia ficar-lo ahí. Bé, jo crec que això no necessita molt més perquè he anat parlant en plan del meu punt de partida i de com vull establir tot aquest fil. Clar, no sé si vos avellís que llegís que potser els conflictes, però sí el que m'agradaria de veure dels conflictes és com la naturalesa completament diferent que tenen a l'Horta i com la configuren. I podríem fer una jerarquització dels conflictes, però per a cadascú de nosaltres pot ser que algú tinga més influència dins del territori per a la seva conformació. Aquest exercici jo tenia moltes dubtes de fer-ho perquè em pareix que porta molt al reduccionisme del conflicte, dels conflictes agraris, perquè com ja he dit, per a mi l'Horta és un espai eminentment agrari i sí que volia ficar com els actors que tenen més veu o que tenen potser més presència mediàtica i que puguen com establir un relat per a l'Horta i com ells s'alineen en alguns missatges comuns. En plan, em suposa que com vivint en càmeres d'eco cadascú haurà escoltat coses molt diferents sobre l'Horta ara mateix i tindrà ubicats els diferents actors en missatges molt diferents, però per a mi sí que és clau, per exemple, veure el que estan fent ells en els missatges, perquè d'alguna manera per a que l'Horta es mantinga, o sigui, per a que els llauraors puguen viure de la seva activitat i puguen tindre com l'Horta tal com la coneixem o en un lloc millor, caldria fer canvis de distinta naturalesa. I ahí és quan també podem trobar-nos en conflicte perquè, clar, qualsevol tindrà una idea diferent del que és la resolució dels problemes. Per a resumir una mica com tota aquesta anàlisi, en plan que ja vos dic, en plan des d'anys de treballs en diferents puestos i de parlar amb molta gent, perquè al cap i al fi, o sigui, les nostres visions són visions que hem arreplegat i que, no sé com dir-ho, que jo lo veig així. N'hi ha una
tendència a que s'agrupen aquests missatges i que s'alineen aquests actors en la idea de que cal modernitzar. Qualsevol cosa, en plan qualsevol conflicte que n'hi hagi a l'horta, es resoldrà en modernització. I el tema en aquest discurs, que és molt bonic i que apela a un desig de futur i a un desig de millora i tal, és que això ja ha passat. I així volia parlar-vos en plan de tot el que va ser el desenvolupament de l'agricultura industrial, que de fet no és molt industrial perquè a l'horta és molt especial comparada en altres territoris agrícoles perquè sí que està basat en una xicoteta propietat, sí que té com un fil, un recorregut històric com de pràctiques tradicionals que encara es mantenen, encara que la industrialització hagi arribat i que n'hi hagi forces que vulguin que no sigui així o que mitjançant l'urbanisme, per exemple, no es pugui competir i tal. I aquest desig de modernització sí que va construir un poc, va subvertir de fet els valors, els conceptes d'eficiència, d'eficàcia, de productivitat, del que és estalvi, del que són costos, i crec que ahí també està un poc la clau d'aquest missatge. La inversió en noves tècniques, encara que no siguin noves, perquè estem veient ara també moltes tècniques que de fet són recuperació de les tradicionals, implicarà una millora de les condicions de vida dels llauraors, quan de fet no ha sigut així, perquè no sé si haveu pogut parlar en els vostres huelos, en les vostres hueles, que potser van conèixer com el que era el món agrícola abans de que aplegaran els tractors, per exemple, i ara. I després, en la clivella, clar, frente a aquest discurs de modernització, frente a aquest discurs de el que necessitem és més tècnica o més inversió o més concentració parcel·lària, perquè això també s'ha dit a l'horta, és la necessitat o l'aspiració de crear una infraestructura social o de fer-se soberanes i tindre sobirania en els processos productius. I aquestes pràctiques són el que van constituir com les estratègies de resistències que van tindre lloc en el que era l'agricultura camperola al període autàrquic i abans de la gent de l'horta. El tema dels conflictes és que el poder moltes vegades no li... Estic dient una cosa molt de que no estic descobrint el Mediterrani, però al poder no li interessa que s'identifiquen com conflictes qualsevol qüestió que puga posar en dubte les seues privilegis. És una manera un poc abstracta d'entendre el que és com una omissió dirigida de qüestions centrals en la producció dels conflictes, però sí que és important ficar-li aquesta mirada perquè al cap i al fi també lluïm en contextos mediàtics i la producció de sentit i la producció de posicionament estan molt mediats també per aquests fluxos d'informació. Una altra vegada he tornat a fer el mateix i el meu punt de partida era aquest, en el que és una qüestió omesa. El tema de la qüestió del levante feliç no és un terme que ara mateix jo crec que té molt de recorregut, tampoc es parla molt ara d'aquest mit, però sí que em pareixia com molt interessant fer un anàlisi del que ha suposat i pel que s'ha fet servir. Ara mateix, si voleu saber-ho, estan tornant a parlar del levante falaz, que és investigadors més des de l'acadèmia estan avaluant a nivell econòmic quina translació té aquest levante feliç dins de la vida de la gent. El que ha sigut un poc aquest terme és un dispositiu cultural per a omitir les qüestions de desigualtat i de repressió també i de violències dins de l'agricultura. A mi un llauraor una vegada em va dir, que és amic de Vicent Sales, per cert, aquest llauraor, que
clar, que li feia molta sorpresa, com que li cridava molt l'atenció que així al País Valencià i concretament a l'Horta no n'hi haguera com una força més unida de llauraors, com que tingueren més força entre ells o que es parlara de qüestions o que es tractara de canviar el que cal canviar, i que això ell ho arrelava al fet de que així s'ha viscut al Cuerno de l'Abundància, que és molt curiós, és com, no sé, al final tires endavant perquè és el que toca. I també és una cosa que em dóna la sensació que l'esquerra institucional al final no ha sabut com recollir, com fer una reparació, una memòria reparativa de tot allò del Levante Feliz. En qüestió primària, volia referir-me, unint-lo a lo del tema del Levante Feliz, com el que és l'agricultura dins de l'economia. L'economia entenent-la com a l'organització de la vida. Al final no funciona com un sector econòmic a l'ús, perquè de fet, vos sorprendria, bueno, igual no, però la quantitat de llauraors que estan vivint per baix, per sota del sou mínim, del que seria un sou mínim, i més a més, els llauraors que estan ficant diners per a mantenir la seva explotació. No funciona com un sector econòmic i no es pot analitzar ni tractar ni millorar com si fos qualsevol sector econòmic, perquè és un sector diferent, és una dimensió diferent, és un mitjà de vida. Mitjà de vida és una manera com de dir que té un abast molt més que simplement la producció de diners. I a mi em crida molt l'atenció, en aquest país no s'ha parlat molt de l'extractivisme, pot ser per allò del Levante Feliz i tal, o pot ser perquè al final es tirava endavant, o potser n'hi havia altres prioritats, però sí que en altres puestos, sobretot en Latinoamèrica o en el que són ja colònies oficials, en plan del sud global, en què es va patir molt i que es va extraure tota la riquesa per a portar-la fora. I, sin embargo, així, als territoris agrícoles i als territoris més rurals, sí que tenim processos d'extractivisme en marxa que tracten de proletaritzar i d'alienar d'alguna manera, de traure valor de l'agricultura, que com ja he dit no crec que siga solament un sector econòmic. Volia parlar de la modernització del regadiu, que és un tema ara mateix a l'Horta, perquè crec que té un fil que enganxa molt bé en el que estava dient del Levante Feliz i de la qüestió primària i del desig modernitzador que es va imposar. Però si voleu ho deixem, perquè no vull tirar-vos com la meva opinió ara i si voleu parlem després. Frente a aquests processos d'extractivisme i frente a aquests conflictes que es van agreujar, perquè no és que van sorgir al franquisme, però que es van agreujar durant el que es diu també salt metabòlic, que és de l'agricultura camperola més tradicional, més de tancament de cicles i el que podrien identificar ara mateix inclús com a agroecologia o el que siga, es va a transitar fins a una agricultura més de producció de beneficis, que el primer que va fer va ser expulsar a població agrària dels camps. De fet, la gent a l'Horta, per exemple, es va anar a treballar a les fàbriques amb molta quantitat de gent, sobretot les dones, que després parlarem d'allò, i cap a les ciutats. I es va quedar molt reduïda tota aquesta població agrària que sostenia l'agricultura a l'Horta. Ara mateix què està passant? Com s'està abordant aquesta necessitat de fer viable, rendible i habitable l'agricultura? Estem patint canvis de cultius que així sí que ho he vist molt en notícies i tal i en debats públics del tema de la taronja, de com s'està canviant per als tres cultius i que els altres cultius per als que s'està canviant, que eren rendibles, ara mateix deixen de ser-lo, de sobte, d'un any cap a l'altre. I entonces es tracta de
canviar una altra vegada el cultiu. I aquesta és una estratègia que dura poc perquè tens que estar fent inversions i tal. S'està tirant a certa concentració de propietat o concentració més de treball, perquè clar, queden els llauraors que queden i ja està, però molt menys que en altres puestos i també s'està produint com una deslocalització productiva, potser en cultius que tenen com molt més rendibilitat, com pot ser la xufa, intensificació també de la xufa, en plan acurtament de cicles, tal, i sobretot una estratègia que en l'edat mitjana dels llauraors de l'horta, que no me la sé de segur, però crec que està en torn als 50-60 anys, o inclús més alt, s'està produint una tendència de resignació que és treure tot el que es puga, encara que es sàpiga que això no pot durar, però tractar d'aguantar. Aquesta qüestió de la descamperolització, aquest terme m'ho he inventat, no sé ni si existeix, però és descampesinizació en castellano. És un procés que el que inclou és com tot aquest procés econòmics, polítics i jurídics inclús, i socials, sobretot, en plan d'imaginari col·lectiu, que van canviar com el que és el que diguem la mentalitat o l'imaginari col·lectiu, inclús els desitjos, les expectatives que podem tindre, i com va afectar tot allò a la capacitat de treure alternatives, de tractar d'obrir la clivella. Això ha passat, o sigui, és molt clau per a mi una notícia de fa molt poc, que m'imagino que heu pogut veure, que és Català, la Maria José Català, dient que els llauraors venent als mercats municipals eren competència desleal. O sigui, que es puga dir això és molt fort, perquè no s'està parlant de la competència desleal que suposen, per exemple, les integradores verticals de producció, en plan com Fontestat o el que siga. I és molt clau, en plan, en aquest missatge tan xicotiu, com tota aquesta violència històrica contra l'activitat camperola, l'activitat llauraora. També, i filant un poc en el tema fòssil, d'energies, a l'horta no queda molta ganaderia, sí que abans tota l'agricultura era ganaderia, diguem, o sigui, com la gent necessitava tindre com els dos sectors que són ara a la mateixa unitat familiar, a la mateixa unitat domèstica per a sobreviure. I així està un dels punts que puguen treure més problemes dins de la crisi climàtica i la crisi energètica, sobretot, de transitar cap a altres agricultures. Bé, bueno, sí, o sigui, industrialització ecològica, parlaré ara un poc d'això. És molt curiós perquè moltes vegades quan ens apropem a conflictes n'hi ha paradoxes o qüestions, més bé anàlisi, que són contraintuitius. O sigui, pot ser per moltes raons, però per exemple el que es considera ara com projecte modernitzador un poc a l'horta és la conversió cap a l'ecològic, la transició ecològica, que es parla molt, que al final és un terme així com molt de paraigües, en plan de cap tot així. I analitzar aquest terme paraigües em pareixia molt interessant. En termes de rendibilitat, la certificació ecològica et fa guanyar més diners. Què passa en la certificació ecològica? Que clar, com et fa guanyar més diners, tu tens a una industrialització, a una intensificació de la teva activitat agrària perquè t'està donant diners. Estic simplificant molt. I què passa en les llauraors que siguin convencionals? Que com no està sent profitosa la collita, la venda de la collita que estan fent, torna, i això són resultats ja quantitatius en plan de la meva tesi d'investigació, que estan reduint els insumos que fan, els pesticides i els fertilitzants, perquè no els està tornant profitós. Aquesta és una aproximació inicial perquè jo la tesi l'acabo de començar fa poc de temps i ho vull dir pel tema de contraintuitiu, perquè pot ser que ens quedem ahí en que cal que la clivella siga tornar tot a ecològic
i que n'hi hagi contradiccions o qüestions someses dins d'aquesta conversió a ecològic, més enllà de conflictes que puguen tindre entre models d'agricultura i tal, que no estem tenint en compte i que no ens porten a un puesto millor, sinó que ens porten a una industrialització però que siga certificada i a una desindustrialització o de desaparició inintencionada, además, una ecologització inintencionada. He tornat a parlar abans de tindre la diapositiva perquè així és com la idea que volia contar-vos. És molt interessant analitzar com tot el període franquista del període autàrquic al desarrollista per tot el que té a veure en l'eficiència energètica. Per què? Perquè es va canviar el que hem dit, de model camperol, es va canviar de el que es considerava institució familiar, es va canviar de pràctiques i es van a substituir pràctiques per insumos, es va a industrialitzar. I aquesta situació, que tampoc ha sigut profitosa per als llauraors ara mateix, va tindre més impactes que van succeir fora de la parcel·la i fora de l'horta, i es va a fer com tota la globalització d'impactes i de problemes, incloent com una amagada dels costos, un amagatall dels costos i a més com tampoc un benefici que puga entendre's. I en aquest punt, parlant de l'extractivisme i de les unitats familiars que van canviar, està el tema del gènere, sobretot de les dones. Ara mateix hi ha una masculinització claríssima agrària i de fet és difícil consultar fonts que siguin tant del franquisme com de períodes anteriors perquè els censos agraris, per exemple, no comptabilitzaven a les dones, als xiquets, no comptabilitzaven població agrària més enllà d'homes llauraors, quan mai ha sigut així, perquè, com vas dir, l'agricultura no és qüestió del llauraor produint, sinó que ha sigut el llauraor i la seva família produint. Tot el món estava produint, tot el món estava contribuint i col·laborant dins de la producció. I aleshores aquesta manera d'entendre el que és la producció separada de la unitat domèstica i el que és la producció separada del que és la reproducció, de totes les activitats que tens que fer per a mantenir la teva producció, des de pràctiques com el guaret, que no te'n dona diners però que sí que necessites, és el barbecho, perquè és una paraula millor que no es conec, que necessites per a produir els anys següents. I aquesta idea de la dona llauraora, que era un poc essencialista, que era essencialista dins del franquisme, que era com la dona del llauraor, perquè no era dona llauraora, era la dona del llauraor, que era la dona del camp, la dona en presència, la dona que encarnava com els valors que es volien promocionar, va suposar que durant el període desarrollista es fora paulatinament abandonant l'agricultura, els camps i els pobles per les dones i que es quedaren solament la figura de l'home que cotitzava, l'home llauraor en les màquines i tal. I aquesta és una qüestió que considero que és molt estructural, perquè sí que s'observa que en agricultures de clivella, com en models agroecològics, sí que les dones tenen més presència i aquesta és una situació que em pareix molt interessant però menys per a parlar, en plan de per què està passant això. I bé, jo ja estic, no sé, porta mitja hora. Mira, jo estava ja acabant. Si volia terminar, quan vam fer el cicle de documentals de Som perquè vam ser, bàsicament d'entrevistes en dones i homes grans de l'Horta, que va ser una mica dur perquè sí que serà dur d'escoltar, en plan, sobretot per a mi que soc joveneta i no he patit, no he viscut en aquest període. I sí que crec que vaig trobar que la seva idea de futur
no és la mateixa idea de futur que tenim o que pot ser que tinga la meva generació. O sigui, en ells, qualsevol patiment, qualsevol contricció en plan d'aguantar i pel que siga, era per un futur millor, no? A banda de que existien com, no sé com dir, com una infraestructura social de veïns i d'amics i de familiars, de família extensa, d'entendre com el que és les aliances entre persones més enllà de la unitat familiar nuclear, que és un invent, de fet, o sigui, que ve directament dels Estats Units, perquè així mai ha sigut en plan pare, mare i fills, sinó que ha sigut pare, mare, els abuelos, les abueles, tiets, tal, no sé què, inclús veïns, en plan, i en això xarxes de cure i de cures i de treballs, no? I va tornar com molt curiós aquesta cancel·lació de futur, no? que va succeir i que està molt en el centre del que és l'econsietat, no? En plan, vosaltres estàveu aguantant tot el que està dit i el que no està escrit, però perquè pensàveu i d'alguna manera sabíeu que al futur s'aniria millorant, o s'aniria a ser millor. Aleshores, si tu eres una dona de 14 anys que estaves treballant en les fàbriques ahir de l'Horta Nord i que estaves fent jornades de 13 hores, tot era perquè la teva família hi anirà endavant o perquè tu després pogueres conviure dignament. I ara jo crec que això no solament ho hem perdut, que està molt bé, perquè aquest sacrifici i aquesta autoexplotació és part de la violència estructural del franquisme i del desenvolupisme i de la industrialització, sinó que ara mateix no existeix el futur, aleshores no tenim puesto per a imaginar qual podria ser com el nostre territori, no? Com hauria de ser. Hauríem de mantenir-lo tal com està i ser proteccionistes total, encara que n'hi hagi contradiccions, com he contat al llarg de la xerrada, o cap a on anem, cap a on volem anar. I en aquest punt, per a no donar-me això, sí que venint de fora crec que puc aportar una enveja que és la de que n'hi hagi identitat. O sigui, els territoris agraris a l'estat espanyol, la major part d'ells van patir aquesta descamperolització i aquest abandó i aquest extractivisme d'una manera igual de bruta que així, igual de dura que així, però així es va tindre orgull d'identitat. I crec que ahí pot ser que estiga part de la importància dins de la identitat, de mantenir l'agricultura i de que siga important i d'entendre com l'agricultura local a l'horta contribueix al benestar de tota la ciutadania, a la sobirania alimentària local, a la resiliència del territori, inclús com entendre que el sistema de reg tradicional de sèquies no es puga dir que tiren aigua al mar, perquè això en altres puestos de l'estat espanyol sí que està dient que l'aigua que va pels rius o per les seques i tal s'està malgastant, malbaratant. I jo anuncio que crec que pot ser que en aquest tema de la modernització del regadiu, quan es parla d'estalvi d'aigua, no s'estiga entenent o no s'estiga omitint tot el que significa el patrimoni sociohidràulic o el patrimoni socioambiental del regadiu tradicional, que no s'està perdent perquè està formant part de l'agroecosistema, diguem. O sigui, els animals i els pardalets i tot estan fent ús d'aquesta aigua que està corregent lliurement per les sèquies i que després passa a formar part del riu. O sigui, no s'està perdent, no és un malbaratament d'un recurs, perquè no s'està fent en aquest recurs un ús que siga privatiu. I aleshores, d'aquest sistema i de les pràctiques tradicionals des del tornallom fins a qualsevol que vos pugueu imaginar, en plan de... Ara tindríem com el tornamotor o alguna cosa així, perquè com ja està molt mecanitzat, de fet es fan com intercanvis informals i anticapitalistes entre llauradors de tu em fas això i tal. I
i que això s'hagi mantingut també és un fil d'on tirar, en plan de no està tot perdut, en plan d'això no és un erm, n'hi ha com brots de fils d'on tirar, clivelles d'on tirar. I també és molt interessant la gent que està tornant a l'agricultura a l'horta i sobretot els problemes que enfrenta la gent que vol continuar a l'horta, per exemple, sense tindre herència familiar o no herència familiar directa, perquè molt gent d'ací té família o directament que tinga herència agrícola. Però tota aquesta gent que torna i que sí que està innovant en infraestructura social i que està desenvolupant projectes que s'arrelen al territori i que estan donant forma ara mateix a l'horta i que a més puguen ser vividos, o sigui, poden tindre aquesta viabilitat. I estic parlant de l'agricultura sostinguda per la comunitat, per exemple, estic parlant de cooperatives de producció, d'ocupament de terres en abandó, de totes aquestes pràctiques que estan succeint al territori. I jo crec que no sé, que n'hi ha esperança, que no està tot perdut. I jo la presentació l'he terminat, a mi ningú m'ha tallat, a mi m'agradaria que poguérem ara parlar en plan de què vos ha paregut, de la vostra experiència també, sobretot a l'horta, perquè, com ja vos he dit, jo l'horta l'he viscut des de molt puestos i m'agradaria també conèixer quals són els vostres. Gràcies. Ahora. ¿Alguna vol fer algun comentari? Bueno, moltes gràcies, Cristina, per la presentació. No sé si alguna vol fer algun comentari, pregunta. A veure, per aquí. Bueno, moltes gràcies, molt interessant. En el context de la qüestió climàtica o de la crisi fòssil, jo veig molta preocupació aquesta qüestió en el context de l'agricultura, com tu ben has comentat, per tota la implicació que té d'insums a nivell de pesticides, de pesticides i de tot el que aboquem al camp, per millorar la seva productivitat, també, per altra banda, tota la infraestructura de transports i dels vehicles agrícoles. Jo he estat llegint algunes posicions polítiques o defenses de, per exemple, deixar de gastar tractors i tornar un poc a la tracció animal, per exemple. No sé si tu tindries algun comentar un poc sobre la qüestió, la teva opinió, perquè jo, per exemple, tu què atacaries primer? L'ús de pesticides derivats del petroli o la qüestió dels tractors i la tracció animal? Perquè, clar, està molt bé, ens llevem la qüestió fòssil dels tractors, però la canviem per una explotació animal. No sé si tens alguna opinió formada o podries compartir la teva opinió. Jo en aquesta qüestió m'he trencat el cap, moltíssim a més, perquè no he parlat molt dins de la presentació per no embolicar molt el tema, perquè sí que és algo complex i és l'energia no és la mateixa, diguem, l'energia fòssil que gastem no és la mateixa, podem parlar com d'energia fòssil més de necessitat i energia fòssil de substitució. Tema de l'ACA, que estan tornant alguns llauraors a l'ACA per a l'atracció, o sigui, per a treballar a l'horta, i que és com s'ha fet. Clar, et dona, a tu com a llauraor, et dona com certa autonomia, perquè tu ja no tens que estar gastant diners en tots aquests insumos. El pitjor, el de més costo és el fertilitzant, i el fertilitzant és de cost energètic a una explotació, és com entre el 50 i el 80% a una explotació de l'horta, entre el 50 i el 80% del consum energètic extern, els fertilitzants. O sigui, estem ficant ahí com una quantitat d'energia brutal. Clar, què passava abans? Tu tenies l'ACA i la teua ACA
menjaria a lo millor pinso, però molt poquet, i la major part de la seva alimentació era d'origen local, perquè tot era horta. Aleshores, tu tenies capacitat d'alimentar el teu animal i de mantenir-lo en certa localització. Què passa ara? Que molt d'aquests llauraors que van recuperar l'ACA no tenen terra suficient i no poden donar-los de menjar de la terra que n'hi ha al voltant perquè o és industrial i per qualsevol manera no volen donar-li perquè són en agroecològic o perquè els cultius no n'hi ha infraestructura social per a demanar-li al llauraor del costat o per a fer tota aquesta organització, tota aquesta càrrega de treball. Entonces, el que estan fent és alimentar en pinso i això és un consum també brutal perquè el pinso, clar, no cau del cel i tot aquest procés que he contat històric va d'allargar caenes. Aleshores, si jo no veig, no té impacte, o si jo no veig, si no està dins de la meva parcel·la, no té, com en ecològic, per exemple, un insumo en ecològic, si no té impacte dins de la meva parcel·la, això és com màgia total i ha aparegut, però això s'ha produït sota unes condicions de producció que estan basades en energies fòssils i tal. Aleshores, què passa en l'ACA? En l'article que he comentat d'investigació, el que pensava que tenia més sentit era que poguera fer-se en infraestructura social suficient. O sigui, com tu tens poques terres, tu no gastes l'ACA. Tu no gastes l'ACA, em referís. O sigui, és un poc dur, si així n'hi ha gent en plan un poc sensibilitzada d'animals o alguna cosa, en plan, estic parlant de l'ACA com si fos una ferramenta, però enteneu-me en aquest context. Tu no la gastes tot el que podries gastar-la sense matar-la, clar, perquè un llaurador no vol matar la seva vaca. Aleshores, tu estàs fent una inversió de pinso, de temps, de càrrega, tal, que t'està tornant en forma de treball que no el gastes molt, però també t'està donant autonomia perquè també tens fertilitzant gratis, entre cometes, en plan, de tornes. Si tu tingueres més terra, o sigui, la teua ACA poguera ser compartida en més llauraors i es poguera fer com una mena d'infraestructura de compartir aquesta ferramenta, tot seria com perfecte, en costos energètics, en costos territorials i en eficiència de càrrega de treball, per exemple, per als llauraors. Depender de la maquinària, doncs, clar, la maquinària té problemes que són els costos, la inversió, els combustibles, les reparacions, la vida útil. Si heredes la maquinària, no estàs gastant tant. Despenjar-se completament de l'energia fòssil, ara mateix ni amb l'ACA, ni amb la maquinària es pot fer, perquè l'ACA menja pinso i perquè la maquinària menja gasolina. No sé si... Tenim una pregunta del públic online que vaig a passar. Diu, m'agradaria saber com identifiques que alguns llauradors o llauradores convencionals estiguen optant per solucions aparentment més ecològiques per falta de diners. Veus diferències segons capital cultural que tenen, tipus de cultius, diferents zones de l'horta? Que bona també aquesta pregunta. És Jorge, que és un dels ponents. Bueno, el coneixes? Sí que bé. Jo el que estic fent tracta de triangular dades, sobretot per la meva vergonya d'enginyera, perquè els enginyers, clar, jo podria basar-me en el que és el quadern d'explotació dels llauraors, si et deixen veure'l, clar. Però jo crec que no dona tota la informació de la presa de decisions que es fa sobre els insumos, a més de que es pot mentir o pel que siga i que és molt poc, que no té alma. Aleshores, jo el que feia, que continuï fent com aquesta investigació, aquest treball de camp, és veure el quadern d'explotació, triangular en una visita a camp i entrevista. O sigui, a mi m'agrada fer com mostres, fer en poca gent
però perquè puga curar aquesta relació amb aquesta gent, en plan de que puga jo estar anant-me al camp, de que puga jo estar en contacte amb aquesta persona, en observar-la més de prop i tal. I això, quadern de camp, entrevista i visita en el camp. Aleshores, també m'ha donat, jo tenia com unes taules de fitxes de camp de preguntes que jo li he demanat als llauraors i que els llauraors no sabien perquè, per exemple, jo els estava demanant per la benzina que gasten a la maquinària i no sabien quina benzina gasten a la maquinària. Aleshores he anat canviant com preguntes i fent una pregunta mitjançant una altra pregunta, en plan, i estimar el consum de tal en funció del que la gasten, per exemple, la maquinària, que sí, això sí que ho saben. I tema de diferents, de per què estan fent això els convencionals. En plan, clar, si jo identifique que el teu consum per hectàrea, per exemple, i per collita és molt més baix que en altres llauraors que siguin en ecològic o en convencional, jo així ja tinc una informació en plan de com ho estàs fent, en plan de com estàs aconseguint que per unitat siga més baix o per què estàs fent això, en plan de per què no vas canviar. Si per exemple molts dels que fan això estan per baix no, en plan estan ficant diners a la seva explotació, que tot allò enganxa molt bé amb el tema de l'agricultura a temps parcial que està passant a l'horta, o en plan gent que està jubilada i treballa a l'horta i tal. I aleshores és com, mitjançant l'entrevista, clar, tu estàs veient que la presa de decisions ha sigut, en plan, com la collita no la ven i no vull canviar de cultiu perquè jo perquè tinc taronja o perquè sempre he fet creïlla i ceba, per exemple, que estan fatal, no vull canviar, aleshores jo faig això i com no puc guanyar suficient diners, jo restringe, o sea, como bajo dels insumos, dels costos que tinc fixos. Aleshores jo això em pareix molt curiós perquè és com una ecologització verda, completament. I mitjançant els treballs, per exemple, de dinamització, el que hem fet és tractar de reduir com tot aquests tractaments preventius, sobretot en plan de pesticides, majoritàriament, fent l'acompanyament, en plan de, si tenim una manera de veure que no es necessita, no tens necessitat de gastar-ho. En tema de diferències territorials, en plan, m'imagino com l'horta nord, l'horta oest, l'horta sud, no ho he fet. Així, a priori, diria que això pot ser que estigui passant més a l'horta oest i l'horta nord, pel tipus de cultiu, en plan per les triades, per exemple, de cultiu, sobretot patata, ceba, creïlla, tal, la patata i la ceba s'estan deixant de ficar-les perquè no dona. Però pot ser, o sigui que no l'he analitzat encara perquè sí que volia treballar en això, en l'arròs, en l'albufera. En plan, volia veure si trobava diferències. O en cultius més, al millor de policultiu, de que tingués tarongers, de que tingués faves, de que tingués rotacions a l'any. I no sé si m'he deixat alguna cosa. Ho he dit en plan que si n'hi havia diferències. Capital cultural, això no sé... Sí, clar, i jo crec que total. En plan de, sí que ho he vist molt en llauraors que tinguen tradició familiar d'agricultura i que van veure una manera diferent de fer agricultura. És a dir, que han viscut els dos models i ells, pot ser involuntàriament, pot ser en plan, perquè sí, o sigui, sense un direccionament cap enllà, que tiren per les alternatives tradicionals perquè és el que tenen a mà, diguem. O sigui, és com l'alternativa que coneixen, que va funcionar en el seu moment, que la van fer els seus pares o les seves famílies i que tiren per enllà. Però no sabria dir, en plan, perquè diria que gairebé tots els llauraors i llauraores en els que he parlat que tinguen tradició familiar, o sigui, tots i totes tenen tradició familiar, de més edat, per exemple. I els més jovenets són o perquè els seus pares eren o perquè són en ecològic o en agroecològic,
que això també està passant, no? Que ningú s'està ficant ahí a fer... Siguent jovenets sense tindre tradició familiar no t'estàs ficant a fer en convencional. Bueno, a mi em ve una pregunta d'això i no hi ha una reflexió de gent que està en convencional de canviar-se a ecològic? O sigui, sí que hi ha aquesta revisió de doncs puc ficar menys producte, però no està la revisió de i si lleve tot el producte? O sigui, això... Jo això crec que té molt a veure en l'edat, en el que és la població agrària ara mateix. O sigui que com que veig que potser té molt arrelat en això, en plan de, mira, no estic per allò, a més, la certificació és complicada, canviar d'insumos, així, que no tingues a lo millor confiança, saps? O que estigues a soles, sobretot, en plan de que estigues tu a soles i digues, en plan de, pues no vull fer coses rares. Moltes gràcies. Alguna pregunta més teniu per ahí? Comentari? Bé, gràcies per la presentació. Ha sigut molt interessant. Jo personalment he agraït que tocares alguns temes que no sempre es parlen quan parlem de l'horta, la qüestió de l'extractivisme, per exemple, que jo crec que ara mateix probablement podríem fins i tot estar parlant ja de neoextractivisme, perquè veiem que el model que s'està imposant des de les institucions a nivell global, aquesta transició ecològica està arribant a alguns territoris de l'horta, pot ser encara no tant el que entenen com a horta històrica, però en el sentit pot ser en el territori en el que tu has estat treballant, però sí hi ha altres territoris d'horta molt propers a nosaltres, on hi ha horta productiva i que ja estan veient amenaçats per aquestes polítiques ja neoextractivistes, podríem dir, impulsades des de les institucions. I crec que també la perspectiva aquesta del conflicte, que trobo que és molt interessant, i aquesta mirada sobre el conflicte que el veu no necessàriament com una cosa negativa que s'ha de resoldre i s'ha de superar i hem de passar pàgina, sinó el conflicte com a una cosa inherent o consubstancial fins i tot a la pròpia idea de la democràcia. I crec que efectivament quan tu has comentat aquesta visió del conflicte en tant que produeix o genera coses que no són negatives, perquè normalment quan pensem en els conflictes pensem en coses negatives. I tu has fet una relació de resultats o de productes positius de tots aquests segles de conflictes a l'Horta de València, però crec que hi ha una qüestió o un factor al que no has fet menció específicament, i és el resultat, la politització i la mobilització social que ha hagut o que s'ha donat també com a resultat de tots aquests conflictes en l'horta. I parle molt concretament o més concretament de la que s'ha donat fonamentalment en les últimes dècades i que va tindre lloc com a conseqüència de totes les polítiques d'urbanització sobre l'horta en l'època del boom urbanístic, de la Rajola, i que aquests conflictes tingueren com a resultat positiu la mobilització social, la politització de molta gent al voltant de qüestions relacionades amb l'horta i que ha tingut com a resultat, per exemple, el naixement del propi col·lectiu per l'horta. I clar, aquesta és una qüestió que jo crec que és fonamental perquè donada l'actual conjuntura política cap a la qual ens veiem abocades ara. Tu has citat a María José Català dient parlant de competència deslleial per a referir-se als mercats de venda directa. Jo treballo en l'àmbit universitari i he sentit recentment a algun company parlar sobre el fet que la sobirania alimentària no és una qüestió que ens hagi de preocupar així a l'Horta de València, és un problema
al qual s'han d'enfrontar els països subdesenvolupats, però que no és un problema que així es doni i que no té sentit el debat ni la investigació sobre aquest tipus de qüestions. Vull dir, són exemples de cap a on van anar els tirs en els pròxims anys i que jo crec que posen molt de manifest que aquesta politització, mobilització social que ha sigut el resultat de dècades de conflictes en l'horta, avui en dia s'ha de visibilitzar i potser va tornar a ser una altra vegada més aguda, es va tornar a aguditzar. Simplement compartir aquesta reflexió també perquè així la major part de gent prové també de l'àmbit dels moviments socials i de l'activisme i jo crec que també és una qüestió que crec que ens hem de plantejar, què han donat de sí o quin ha sigut el producte i el resultat de tots aquests conflictes a l'horta i els conflictes cap als quals ens estem adentrant ara, ens estem endinsant ara també el que van a produir en els pròxims anys. Sí, total, o sigui, com super d'acord amb el que acabes de dir. A mi, a nivell de política institucional, em preocupa certament perquè sí que em dóna la sensació que la dreta institucional pot ser pràctica buidament absolut del conflicte agrari i que es suma al conflicte agrari però des d'una posició molt perillosa perquè és de... Mira, tinc la taula així que la fique. Fer la collita del pànic, en plan, assumir que n'hi ha un conflicte, no prendre responsabilitats frente a aquest conflicte, per una altra banda fer tot el contrari a resoldre aquest conflicte perquè estàs empitjorant la qualitat de vida dels llauraors, estàs ficant, per exemple, en urbanitzable terra productiva, perquè, o sigui, és una postura que a mi em torna com meravellosa, perquè de fet és que és molt sofisticada, és, per una banda, estic a la vostra mobilització de cara a la galeria, estic en les manifestacions de sindicats agraris i tal, que estan dient coses en plan pujada de preus, inflació, tal, però com si la inflació o la pujada de preus en plan de fer una cosa que cae del cielo, no? I per una altra banda estàs socavant les condicions de possibilitat de que es mantinga l'agricultura, però ningú ho està percebint-lo així. I després tenim a l'esquerra que tradicionalment mai s'ha centrat, o no sé com dir-ho, en plan de mai el conflicte agrari ha sigut com la seva preocupació o el seu discurs, o no s'ha tractat com de furtar el relat o de fer seu el relat del conflicte agrari o fer seu el relat, un relat alternatiu, encara que siga, i que sí que al llarg dels últims anys s'ha vist ahí com moviments, però més com diria des de l'espectacle, no? En plan, no de fons, sinó més com en plan, l'horta és meravellosa, decret pla de l'horta tal, però sense posicionar-se, sempre ficant-se de costat i sempre tractar de complaer, però com, no sé, des de la meva perspectiva com sense entendre de tot o sense ficar forces en tractar de que tot aquest descontent i aquest agreujament comparatiu que és sentit des dels llauraors i de les llauraores, perquè al cap i al fi és que són quasi tots són xicotius, o sigui, són xicotiues explotacions, o sigui, no estem parlant de, quan parlem així d'agricultura industrial, no estem parlant de latifundi, o sigui, estem parlant de gent que està gastant en les seues parcel·les tractorets i tal, i que el més industrial que pot fer és vendre'l a una integradora vertical que l'està sagnant, bàsicament. I crec que sí que apretar des dels moviments socials en fer nostre aquest discurs i aquesta necessitat, perquè és que és per les nostres condicions de vida, o sigui, és que no solament estem lluitant per l'horta perquè siga un paisatge, que això també li agrada molt a la dreta, dir-lo en plan de no, per a l'esquerra l'horta és un paisatge.
No és una foto i no s'està lluitant per a que siga bonic o per a fer turisme o per a passejar o pel que siga, sinó no s'està lluitant, diguem, per una terciarització de l'horta. En plan, jo crec que cal anar per ahí, per la sobirania alimentària, en plan que ens està travessant, que és necessari per a la nostra salut, per a la salut del territori, per al benestar social, o sigui, que és que travessa com tots els àmbits. I tant de bo, en plan, se ho recomane a l'esquerra institucional des d'ací. Bueno, doncs Cristina, moltíssimes gràcies, crec que ha sigut superinteressant. Bueno, totes les intervencions, la veritat, del públic també, i podíem estar així hores preguntant. Però bé, si te sabareix, ho tanquem aquí. Bueno, això, molt agraïda que hagis vingut i de totes vosaltres. I bueno, tenim la següent xerrada, serà el dilluns 16 d'octubre, amb el conflicte de Carpesa, de depuradora de Carpesa i la Victòria, que es va aconseguir, que això també recollim un poc aquesta mobilització del que estàvem parlant i com al final també podem tindre fruits d'aquestes campanyes que s'organitzen. I bé, això és tot. Moltes gràcies. A vosaltres.